Hola, fa dies que tens ganes de parlar clar. Has quedat amb un amic o una amiga i tens ganes de sincerar-te. Creus que qualsevol proposta val per allò del in vino veritas o busques un vi subtil i elegant que us ajudi a anar-vos despullant? El Modí Negre 2017, un vi del celler Altavins, a la Terra Alta, elaborat 100% amb garnatxa peluda que t'ajudarà a no tenir pèls a la llengua. Altavins és un celler de Batea. Fa temps que elaboren la garnatxa borruda, com en diuen a la Terra Alta, perquè sí, aquest també és un vi de paisatge, perfectament Google Màpic. Fa uns quants anys que a la Terra Alta lluiten per innovar amb la seva identitat, autòctons i autèntics. La garnatxa és la varietat estrella. Se'n fan molts de garnatxa, però molt pocs amb garnatxa peluda. És un vi que defineix perfectament Batea, terra de frontera, lloc de mercats, on sempre hi ha hagut un gran intercanvi cultural. I és que el Modí és la paraula amb què els àrabs definien els mercats, i sí que és veritat que té cert intercanvi. Dona una mica de la seva pròpia personalitat, però es fon amb la teva, s'adapta a la teva boca. I hi ha una cosa que em sembla fantàstica. Té una obra fàcil per gent com tu i com jo. Fixeu-vos-hi, tibant una miqueta aquesta part d'aquí, fàcilment s'obre i us permet treure la càpsula de manera ideal, perquè deixeu exactament pel coll de l'ampolla, que és on no cal que toqui el vi quan surt el líquid. Què? El tastem? Fixeu-vos que té un color lilós, una mica tímid. És de la varietat. No és més bo un vi que sigui molt més vermell. És com els pintallavis, depèn del color. Fa una olor molt agradable, com de prunes o de confitura. A la boca notareu que és carnós, s'assembla una mica als petons, que et queda com un record als llavis durant una estona. És un vi fresc, que es manté a la boca i fins i tot resulta subtil, elegant, i gràcies a que ha estat 4 mesos en fusta, també dona uns tons evocadors. Si t'agrada, posa'ns un like, estem esperant els teus comentaris, i si ets com nosaltres, que parla de vins directe, subscriu-te al nostre canal. El Modí del celler Altavins, un lloc que defineix molt bé la mediterraneïtat i la innovació del sud de Catalunya. I es pot comprar online. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!